Dimarts, 31 d'octubre, a la plaça Flors de Maig, el Casal Popular de Cardedeu, La Matxera, celebraven la seva primera castanyada i van agafar el tema de la mort com a leitmotiv. Bueno, és algo que sí, que ens espanta, no? I és una mena de tabú que sempre queda en l'àmbit de lo privat, diguéssim, o de lo particular, de lo personal, no? Llavors, en tant que queda arraconat a lo personal o a lo privat, costa que agafi l'espai públic, no? Es situï en l'espai públic. Llavors, Era el primer acte públic que feia La Matxera. Portaven un any treballant en aquest projecte i ara volen obrir un nou local. Van aprofitar la data per parlar sobre la mort, que és un tema que sempre sol quedar en segon pla i mai s'arriba a parlar. bueno, la mort d'un ésser estimat sempre és traumàtica, però sí que crec que podria ajudar en el dol que es diu, no? Que és l'efecte de la mort d'aquesta persona estimada en un subjecte de poder pair-ho millor, no? Dimecres, a la plaça de Sant Corneli de Cardedeu, es va parlar de la mort amb Raül Olivència i la xerrada Melanconia, companya menystinguda del dol, i Alberto Simonsi i com estar a prop d'una persona en dol. Més tard, en cercle es va parlar de la mort entre els assistents a la xerrada. Un cercle amb micro obert, on es podia participar amb un text, una cançó o un testimoni, i que va acabar en espelmes, fotos i objectes per posar al centre del cercle i generar un espai de record col·lectiu.